ensenyar a tu amic com es fa ragú. Com més sa vi poses, més aromàtica i substanciosa queda sa salsa. Tot el secret està en fer-la sofregir a foc molt. Que carne picada, metà cerdo, diciamo di metà cerdo e metà ternera, con, sì, viene fatto un soffritto di sedano, carote e cipolla, si fa soffriggere, si pone un po' di vino bianco, dopodiché si pone la carne a rosolare, piano piano si rosola. Nel momento che la carne prende il colore, che diventa come un po' cotta, si pone un altro po' di vino, sempre bianco, perché per me il rosso lo rende acido. Dopodiché poniamo la salsa di tomate, che è o una Napoli, tipo come uno la chiama, la napoletana, o la salsa di tomate. La poniamo questa è ancora grezza, va passata con un passaverdure e la lasciamo cucinare 6-7 ore per tenere un risultato así. Come potremmo vedere, tipo, la carne, metto il dito, non sta bene, però la carne come sfrollata bene, sta cucina. Questo è il risultato dopo 7 ore di cucina. Quina bona l'oreta! Jo estàs preparant el ragú del diumenge, eh? Ves en compte, t'he convidat en Federico. No sé com te sortirà. L'altre dia, sa mare me va convidar que se vi me varen fer un ragú. De primera que faria! I era capaç de mantenir en antic desmagatzem amb una facilitat impressionant. I ara, entra dins sa botiga arrufant el nas com si fes pudor. Que t'has tornat de boja. Vols dur a ca nostre un subjecte com el teu germà? Només mos faltava això. Torni immediatament a sa habitació, a sa platja, i no t'ho moguis fins que no t'ho digui. Xica, torna avui vespre. Catielo, si no fos perquè es diu menja i té fills, vindria ara mateix amb vostè. Formilles dins de sang! El gran actor, el darrer punxinel·la! Salve! Bona fera! No, senyor Luigi, ja no som el darrer punxinel·la, som ben bé, el darrer actor! Oh, senyora Elena, avui està més guapa que mai. Té l'aspecte ideal d'una primera tribu. Ai, me vol fer posar vermell, ai. De dia que feia tant de temps que no havia menjat. Ui, ja no me'n record, vam parlar de tant de plats de sa cuina napolitana que... Però digueu tu, home! Sempre que m'adono una cosa me fa el mateix, fa molta de ràbia. Però per què has de torturar d'aquesta manera sa pobra senyora Rosa? Bé, idò, que m'endivini, senyor Mepino. Ara me vol torturar a mi. Jo me'n vaig. Ai, si li dic que hi ha aquí de dins, segur que no se'n va. Buongiorno, família! Ciao, papà! Buongiorno, tia mamè! Guapa! Salve, tia mamè! Buongiorno, pare! Com anaves? Jo no dic que sa nina no hagi de fer ses pauses bé, però una bona lliçó sí que les mereixia. Així vendrà no comporta-se com un despota. Va, tia mamè, però si Federico és un jove collon, un fiador en el Julián, eh? Però què esperàveu? Que me llençàs en els seus braços davant de tothom? No. Haurà d'aprendre a respectar-me més. Ja li serà boja. Passa tot un diumenge en el carrer. Davant del balcó de que nostre. Així aprofitarà per aclarir ses idees. Sí, sí. Tu vigila, que un home com aquest no el trobaràs tan fàcilment, no? Vaig a saludar sa mama. Vine, Roberto. Sí, andiam. Dissabte, diumenge, dilluns és una obra de teatre escrita per Eduardo Filippo que transcorre en tres actes. El primer acte és el dissabte, el segon és diumenge i el tercer és el dilluns. I tracta sobre dues coses. Bé, es tracta sobre una cosa, sobre una crisi matrimonial que comença amb una certa gelosia d'en Pepino, Priore, que és el pare de família, en relació a la relació que té la seva dona, na Rosa Priore, amb el veïnat de dalt. Però
darrere aquest primer conflicte, darrere aquest primer conflicte, hi ha altres coses, hi ha silencis, coses que no s'ha dit aquesta família i que en revoltant el clàssic dinar d'un diumenge, que és un ragú napolità, acabarà sortint. És possible que com una bona comèdia tingui un bon final o és possible que no. Immediatament te posa dues sabates a estar per casa, si no la taula de la gràcia americana. Ai, també profitaré per posar de sentició. Si la m'has posada avui de matí. I dalt les pastilles? Sí. Però si me les he de prendre després de cada menjada i encara no he menjat. Ara ja no sé què he de fer. No, tampoc. Sí, dona, la temperació del crani. Then the bell let the barn door be closed. What she said, what would she hold the moon? Not if right was to faith and a king. Well, Capello le Gero Galante, when the cure Macquenaria brillante, when the milio Tonesco color. Quina mala sort! Quan te dic una cosa, no m'ha de posar tota de cap de set maneres. No ho faria mai, a bon mot en diumenge per servir-lo. Estava demanant per què se mostra la tela que tenc a ses mans. No s'assembla gens a la tela que ha fet servir per fer-me sa americana i els colçons. I tu me respons, a bon mot en diumenge per servir-lo. M'has de fer dos talls del darrere a s'estil anglès. Que vol dos talls? I per què no? Que no t'agrada? Sí, sí. Però no li quedarà una mica massa amanerat? L'americà no vol saber jo. I tu, Rocco, no t'envies temut que ta mare se colgava amb el veïnat de dalt? Mama, per favor, no em dediqui aquestes coses. Ets tu qui se n'ha d'anar d'aquesta casa. No el senyor Luigi, que és una bellíssima persona. Els meus fills saben com som i què pens. Tu no. Tu no veus mai res, ni com educat els teus fills. Ni com he tirat endavant d'aquesta casa, amb les meves pròpies mans i amb la suor del meu front. La senyora Rosa Priores hi ha deixat la salut. Sabeu que és tot el que ella ha fet per ser fills? La seva única preocupació? No és necessari. Va néixer en Roberto, una polsera. Mama. Va arribar a este petit Rocco i d'un collar amb un penjeroidó. I va arribar a la senyora i d'una agulleta de pillats. I després, indiferència, insolència, menyspreu, troixa, no respon dels meus actes. Surt immediatament d'aquesta casa. Surt! Mira, té, té. Això és en Roberto. Això, això és en Rocco. I això, això és en Julianella. Jo no necessito joies per recordar que t'ha hagut vist en tu. Tu sí necessites recordar que has tingut vis en jo. Que punyetes li importa a la senyora Rosa si jo menys o no menys? A ell el que realment li importa és si vostè menjarà. Jo què ets a dir? Que hi tens que veure ara, això? Però què dimonis dius ara? Crec que es fa vol dir que te preocupen menys els convidats que no la renta. A mi, però això és perquè la senyora Rosa és una anfitriona com Déu mana. Certo. Estimadíssim senyor Llanero, val més que cap que sa paciència, i sabem, ja ha arribat el límit. Senyor Pepino, si nosaltres som una molèstia per vostè, podem partir ara mateix. No, Luigi. No, aquí ningú no es mou. Has acabat? Contesta. Has acabat de fer ridícul i de comportar-te com un pulxinela, molt pitjor que com un paio esteu germà fa una estona? Home. Contesta, Pepino Priore, has acabat? Pots seguir humillant-me si vols. Mira-ho. Va, oh. Mira-ho-la. Tota perfumada amb aigua de colònia, tota maquillada, tota enjorada. Bé, i jo aquí, cap un imbècil. Com un calçonat, passant-me tota l'estona a la porta dels defectes.
un ben ramnato! Il 24 maggio 1900 nasce a Napoli Eduardo De Filippo, grande drammaturgo italiano. Sono nato a Napoli il 24 maggio 1900 dall'unione del più grande attore, autore, regista e capocomico napoletano di quell'epoca, Eduardo Scarpetta, con Luisa De Filippo, nubile. Quando a 11 anni seppi che ero figlio di padre ignoto, per me fu un grosso shock. Così raccontava lo stesso Eduardo in una nota biografica, sta di fatto che già all'età di 4 anni faceva parte della compagnia teatrale del padre. Essere il bastardo del titolare della compagnia non era facile, ma, come lui stesso disse, il talento si fa strada comunque e niente può fermarlo, non importa se si ha l'etichetta di diverso. Lui volle davvero essere diverso, lasciò la sua casa e se ne andò in giro per il mondo da solo per trovare la sua strada. Famoso fin dai suoi esordi come attore della commedia dell'arte, immedesimandosi nel personaggio di Pulcinella, iniziò a scrivere molto presto e il suo talento brillava più di ogni altro, tanto che diventò una figura universale. Più di mezzo secolo di successi con commedie deliziose come Natale a casa Cupiello, Io l'erede, Napoli milionaria, Questi fantasmi, Filomena Marturano, Sabato, domenica e lunedì, oppure L'arte della commedia. Fino a 45 titoli, molti dei quali sono divenuti film o sono stati adattati per la televisione. Famose sono le versioni delle sue opere con protagonista Sofia Loren, come Sabato, domenica e lunedì, o Matrimonio all'italiana, tratto dall'opera teatrale Filomena Marturano. Come un Montaigne napoletano, il grande Eduardo De Filippo sosteneva che i peccati intollerabili sono la vanità, l'invidia e la debolezza di carattere. Le buone qualità, invece, sono lo spirito di adattamento, ma non la rinuncia, la comprensione dei difetti degli altri, ma non la loro accettazione. Ricordava che aveva calcato il palcoscenico per la prima volta all'età di 3 anni e, poco prima di morire, a 84 anni, diventato una gloria nazionale, disse: «Fino a quando ci sarà un filo d'erba sulla terra, ce ne sarà uno finto sul palcoscenico». Alcuni lo accusavano di localismo, ma le sue commedie, nate dall'attenzione, dall'esperienza, dallo spirito di ricerca, erano applaudite in Inghilterra, in Russia, in Giappone. Un altro errore comune è descriverlo come un manierista. L'arte di Don Eduardo è molto più raffinata psicologicamente e la sua architettura è più saggia e complessa. Si sviluppa su 4 pilastri fondamentali: Commedia dell'arte, Goldoni, Chekhov e Pirandello, e spalanca le sue finestre perché penetri l'aria fresca della strada, della vita. Cerca la vita, diceva ai suoi studenti, e troverai lo stile. Cerca lo stile e troverai la morte. Il ragù è un piatto specifico di una zona d'Italia o di dappertutto, di tutta l'Italia? Tutta l'Italia. Il ragù nasce in Emilia, a Bologna, infatti si chiama la bolognese. Sì. Poi sta in tutta Italia, mentre al sud si come più una salsa di pomodoro, perché tengono un pomodoro buono. Perché buono, molto saporito. Molto saporito, è molto più saporito. Sì. Nasce la napoletana. E invece la carne è più buona nel nord, in Bologna? Sì, la carne normalmente viene, sono carne zone del nord, nord Italia, sì. Nord, dove c'è un buon allevamento di carni. Muove, muove. Papà, perdoni che te lo dico, però c'è pure verità. Sa mamà i tu stau fent un ridícul espantós. Tu per una banda i ella per l'altra. I nosaltres enmig. Per què no vols dir les coses a sa cara quan passen? Després de tant d'any vivint junts, no heu estat capaços de crear una intimitat i dir-vos les coses per fer un nom.
Cheddar dorm, no gosa mai enfrontar ses altres per arribar en el fons de la qüestió. Després, jo he d'aguantar els plors de sa mamà i com se queixi que tu ets un egoista i que no saps apreciar els sacrificis que fa ella per aquesta casa. Saps d'on ve sa Maria que te té sa mamà de fa mesos? Ara te contaré, a veure si així te quedes tranquil. Recordes quan sa mamà i tu vareu anar un diumenge a dinar a Can Roberto? Sí, me'n recordo. Què vas fer a Maria Carolina per dinar? Ai, això no ho sé. No me'n record. I doncs ja t'ho recordaré jo. Vos va fer mojarrons a la siciliana amb una bona salsa de tomàtica i albergines sofregides. Ah, sí? De Maria Carolina? Els fa molt bo. Sí. Però els cau, els punxos, i amb un bon petitó. Me'n vaig menjar dos plats. I a la taula tot era una festa i elogis de Maria Carolina. Que si no havien menjat mai un mojarrons a la siciliana tan bons en tota sa vida, que si un dia havia de venir aquí a cuinar-los per tot nosaltres... Sí, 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 me'n record. I dius que aquell dia no va passar res? Escolta, sa mamà va tornar aquí fet una fúria. Va agafar un disgust i una emprenyada molt forta. Mai havia dit plorar una persona tant com va plorar sa mamà aquell dia. Aquell mateix hora baixa, tu, en Rocco i el padrí, vareu anar al cine. Recordes que jo no vaig venir? Era per no deixar-la tota sola. Només de veu. Ara resultarà que la Maria Carolina m'ha d'ensenyar a mi com se fan els mojarrons a la siciliana. No, i se n'ha fotut dos plats. Per fotre'm en evidència davant d'en Roberto i sa noia. Mai l'he sentit dir. Oh, que bé hi he menjat avui, en hora bona, Rosa. Mai m'ha donat gust. És broma? No, papa. No és cap broma. Així que no tinc nada ni de mà ni dirigir-me la paraula per això del mojarrons a la siciliana. És que no pot ser. Papa, el mojarrons no tenen importància. Només ets la causa que va fer desastre això entre tu i sa mamà. No ho entens? Mira, Julià meu. Ah, papa. No, amb una gelosia descontrolada. Jo no desig ni per meu pitjor amic. Però Déu meu, com és possible tota aquesta gelosia per mi? Però Pepino, com pots creure que el senyor Llanelo seria capaç de perdre el temps darrere jo? Estàs ben sonada. Però no és millor dir les coses pel seu nom. Pepino, estic embarassada. I llavors, tu li t'hauries temut quan jo no te pensa que m'hi ha anat i preparada. I potser jo no la t'hauria preparada mai. T'estim, Rosa. I ja no. Bon dia, senyora Rosa. Com se troba? Molt millor, bon dia. I el senyor Pepino, ja s'ha calmat, ja han fet ses paus. Sí, sí, ja han fet ses paus. Estic contenta. A la fi tot ha acabat bé. No, senyora Elena, no. Jo crec que és justament ara que tot comença.